a tothom. Què passa, ja? Un cop més estem aquí, sempre, al Cafè del Teatre. Gràcies, Toni. Gràcies, Cafè del Teatre, per començar. I presentem la revista Plec número 18. Aquest número 18 està ple de continguts. El número 18 és una mena de número emblemàtic, vol dir que Plec té majoria d'edat. I també hem ficat una gran portada, una de les, bueno, gairebé moltes portades, tot i que és un tema a dintre de la redacció, tal, sempre som molt crítics amb les portades i tal, una gran portada. Víctor Montañés. Col·laborador, penso que des del número 1 de Plec, els que l'hem conegut des de fa molt temps, d'abans de Plec, fins i tot, de fa molt temps, una gran persona. La revista s'inicia, bueno, com sempre, amb un gran article de el Ferran Pelló, que li dona la paraula ràpidament i dius alguna cosa i després comenta alguna cosa de la revista. I la veritat és que estem molt satisfets, tot i lo apretat que va tot plegat, impremta, diria lo de sempre. Si em permeteu, dos paraules, o tres o quatre, o dos o tres frases. Plec, 18 números, no té taques, no té publicitat, no té sponsorització, tot i que hi ha per aquí el cap, no sé si està cessat també, però de cultura, no tenim subvencions, no tenim res, però bueno, hem arribat al número 18. Molta gent, no fa gaire, va preguntar, i com ho feu això? Bueno, perquè ens agrada. Ens agrada portar la cultura. També ens van dir, va, en la cultura no farem la revolució, o no farem la república, o no farem... Va, però tot ajuda. Revista eclàctica, important. Però avui sí que ens agradaria de subratllar una mica la figura del Víctor i ningú més, com, bueno, que hi ha l'article que gairebé el podríem llegir, perquè quan li vaig dir, Ferran, hauries de fer quatre ratlles d'en Víctor. Oh, i em va dir, sí, sí. I li van sortir de dintre. Segur que falta alguna víscera o alguna part, perquè l'has buidat aquí, ja. L'has buidat. Pots dir-se alguna cosa. Bé, doncs, jo vaig conèixer el Víctor molt jove, amb una entitat que radicava a Barcelona que es deia Centre d'Estudis Joan Bardina, i no ho sabíem pas que els dos eren de Quillei, i això ho vam esbrinar després al cap d'uns anys parlant i tal i qual, no? I també volia dir que el títol aquest de Fidel sempre Fidel es pot interpretar que no fa referència pas al Fidel Castro, sinó que jo vaig voler destacar perquè el Víctor ha estat una persona molt fidel tota la vida. Ell no s'enfadava mai amb ningú, estava de bones amb tothom, tenia molt do de paraula, s'enrotllava molt bé amb tots els intel·lectuals que venien de Cuba, els d'aquí, ja ho explico aquí, ara no citaré els mateixos noms que en surten molt pocs, però per exemple va vindre un economista cubà ja fa molts anys amb una setmana cultural que es deia Carlos Tablada, que me'n recordo que era un especialista en economia que era reconegut a nivell mundial en aquella època. I ell tenia molt bones arts per fer-ho entendre la gent que havien de col·laborar a la Setmana Cultural, i sempre tothom ens deia que sí. També recordo que hi havia un professor de la universitat que es deia Alós, que va vindre diverses vegades a Quillei amb un parell de conferències, i va vindre altra gent, i hi havia un que es deia Martínez, que era un professor d'economia molt important també de la Universitat Autònoma. No sé si era el Martínez Alier, no me'n puc recordar d'això perquè ja fa molts anys. Però bé, ell sempre tenia molt bona predisposició per fer contacte amb les entitats, amb la gent, i era molt treballador, incansable. No solament això, sinó que a vegades amb gent de Lleida els hi picava les cartes per publicar el diari, com és el cas de l'Antonio Chacón,
que ho feia molt bé, una tipografia molt bonica, i li repassava les faltes d'ortografia, traduïa el català, ha fet currículums per gent d'aquí Lleida per a veure si poguessin trobar treball i moltes altres coses. I llavors us explicaré una anècdota que no surt aquest article reflexat, però érem molt joves i fèiem una campanya molt intensa a nivell de Lleida i les Terres de Lleida de recollida de llet pels nens de Cuba, per això del bloqueig criminal de la llei Helms-Barton i Torricelli. I resulta que se'n va parlar tant en aquella campanya que la gent hi col·laborava bastant i vam anar a una fàbrica de pardinyes de galetes, que em sembla que en aquella època es deia Sali, i mos pensàvem, mos vam posar a riure, vam dir aquest director no donarà ni una barreta de xocolata. I resulta que el Víctor les va parlar molt bé, el va poder convèncer perquè tenia molt do de paraula, i van regalar 20 caixes molt grandioses de galetes. O sigui que vam estar molt contents perquè gairebé era una furgoneta molt gran, tota carregada, que van marxar cap a Cuba pels nens per poder sucar la llet, no? I bueno, doncs això és una de les anècdotes que hi ha aquí. Després també volia destacar que el Víctor sempre col·laborava amb moltes entitats de Lleida, com podria ser això de l'Associació d'Amics del Garrotín. Ell sempre col·laborava, i bueno, doncs, va fer unes grans amistats i un reconeixement de la gent de Lleida, perquè al seu funeral jo vaig veure la sala molt plena de gent, de totes les tendències, perquè realment la gent l'apreciava molt, no? Vull dir, amb tots els sentits dels camps. I bueno, reconèixer que des de l'inici del casal ell va estar sempre al peu del canó, així com altres per motius de familiars i coses d'aquestes i de salut i així, hem tingut que apartar-nos una mica. Ell durant els 25-26 anys aquests sempre va estar al peu del canó, que penso que se li ha d'agrair molt la seva tasca. I avui llanço des d'aquí una idea, a veure si la primavera li podríem fer un homenatge més complet, que hi participessin músics, poetes, la gent de... si es pot recuperar algú del món de la dansa, i els d'Ipcena, que també col·laboraven molt amb Ipcena, la Fira Natura i d'altres campanyes que feia. Recordo que també estàvem molt posats els Amics de la Bicicleta, ajudant a fer campanya i recollida de signatures. Jo el que demanaria des d'aquí, de l'Associació de Veïns del Clot de les Granotes, em consta que també estan molt contents i també penso que podria ser que li fessin alguna cosa. Jo el que demanaria, entre totes les entitats, tant els d'En Comú Podem com a totes les entitats culturals i d'àmbit social i cívic, que a veure si demanés a l'Ajuntament, tal com està la cosa, no ho veig factible, però podria ser que al cap de 2 o 3 anys se li dediqués un carrer o una placeta per tota la tasca que va fer. Em sembla que no em deixo res bé. Si em deixo alguna cosa, ja tindré l'ocasió de parlar-ne més endavant. Segur que em deixo alguna cosa, però bé, és això bàsicament el que volia dir, que no surt reflexat en aquest article de la revista Plec, que ell també hi col·laborava, per cert. Des del número 1. Bueno, gairebé no tindria massa més coses que dir. Bueno, si estés aquí l'esperit que ens acompanya virtualment, o Josep Maria Malla, estaria molt content d'estar aquí i ho faria molt bé. Revista Plec. A veure, aquesta, com les 17 darrers números, és una revista completa, variada. Tenim imatges, tenim... com sempre, des del número 3, hi havia Will, o 2? 3. El gran Will, si et pots alçar i que t'aplaudeix. Ja està. A veure, sempre dic el mateix, si algú me marca el temps, Albert, on t'estàs? Me marques quan, si m'estenc massa, me dius, plega. Aquesta revista tenia sempre des del principi la idea de tindre mitjat gràfic o fotografia, dibuix, etcètera, i text, i l'altra mitjat text. I més o menys hem anat fent això. Hi ha les icones del Josep Maria Malla, després m'hi diu la Rosa Mari que no m'ho he dit perquè no s'ho mereix, perquè és el factotum.
l'humor gràfic, Antoni Lacasa, aquest no fa gaire, no sé si és per aquí, no? És que ara físic no... Bueno, el Matías Tolsà, tampoc hi és, no? Que ens fa aquestes caricatures extraordinàries que fa ell. I, bueno, a les pàgines centrals, això ha anat variant, perquè és una revista que està viva. Penseu que això, tot i que és una publicació i és paper, és algo viu. I té, i ha de dir, perquè li he dit al Carles, el Carles ja ho va dir al seu dia, el tamany. És un valor afegit. Aquest tamany és un tamany que el pots ficar entre mig dels llibres, el pots arxivar. Carles, on estàs? Ja ha marxat? Ah, estàs aquí. Ho havia de dir, eh? I és un valor afegit. De vegades hi ha revistes que no saps com arxivar-les, les tens per allà muntegades... I això és fantàstic. És una mica d'anunci perquè compreu, eh? Rosa Mari està allí o... per vendre les revistes. I aquest, en aquest cas, abans, al principi, la revista fèiem una mena de 8 pàgines gràfiques d'algun artista en concret i ara hem decidit fer una pàgina central. En aquest cas és una foto del Manolo Zamora, que sí que hi és, per aquí. Manolo, estàs per aquí? Ah. La contraportada, en aquest cas, bueno, les contraportades gairebé sempre les ha fet el Ken Godard, col·laborador des de també, penso que el número 1, i a la Montse Lladó és que el foco me permet veure-la per aquí. Salut, Montse. I aquesta revista en concret volia destacar dues coses. Té diverses entrevistes. Entrevistes, és a dir, i alguna no sé si les tinc per ordre, eh? Renato i Clara, l'Enric Centeno no està per aquí, no, no l'he vist. Renato i Clara, que són uns músics, bueno, que fan poesia i la musiquen, etc. És entrevista i fotografies del propi Enric Centeno, col·laborador també de Plec. Tastalletres de Cervera, és un lloc de Cervera no massa gran, però és un lloc on s'aplega la cultura, és una petita biblioteca, on se fan reunions on la gent vol parlar idiomes o vol fer cultura, simplement per estar allí, prendre algun cafè o el que sigui i parlar un dia en alemany, un altre dia en anglès, un altre dia en una altra història. I a la Ramona, entrevistada per la no està, la Mar no hi és. No hi és, Mar Lavas. Una altra col·laboradora de Plecó. Haurem de un dia passar a revista a veure qui ve, qui no ve. I hi ha un altre tema que és del Valentí Roure, no sé si hi és, tampoc hi és, no hi és, ah, sí, està aquí, hola. Que ja va fer un gran article sobre el Carlos Casagemas i ara ha fet una entrevista al Pep Coromines, que va fer, o va interpretar, o va llegir poemes, un actor i poeta. És que no vull llegir tota la revista perquè l'heu de comprar. Una altra entrevista d'un xicot, bueno, dic xicot perquè jove, Òscar Cipan, que va fer l'entrevista, l'Anabel, sí que hi és, no sé on està, però està per aquí. Anabel Consejo. Hola. I jo vaig fer les fotos, vamos. Extraordinari, eh? Ha guanyat no sé quants premis, gairebé sortirà al Libro Guinness, de contes. Un home que de qualsevol situació diària, qualsevol situació, s'inventa un conte. Aquí, jo vaig travessant un carrer i m'invento un conte. Un conte, eh? Tindrà uns fulls o dos, tres fulls o cinc o deu, però és un conte. I en cada moment l'home em va impactar molt perquè, sí, de qualsevol tema anecdòtic en treu una història. Fantàstic. I després, ja acabo, eh? Com anem, Albert?
Plec és una revista, a més, bueno, multicultural, sí, aquests adjectius me sonen una mica així estrany. Torna bé un article en aranès, i ja és el segon. Si no recordo malament, és el número 5 d'un bon company, familiar per afinitat, Quique Vidal, que ha fet un article sobre costums de la Vall d'Aran de fa molts anys. Aquest home ja va fer un article al número 5 sobre temes més d'aquí, de l'any 36 o així, i ara és un home que se dedica a mirar arxius vells de la Vall d'Aran, d'Occitània, etc. I ha fet un article extraordinari sobre costums que hi havia a les tavernes de la Vall d'Aran. Extraordinari, s'ha de llegir, a la revista surt en aranès, si ho voleu llegir en castellà, doncs heu d'entrar al blog i el trobareu la traducció, I no vull deixar ningú, Ah, sí, un tema, perquè hi ha, per aquí, hi ha diverses persones que conec que estan en el món de la poesia. Plec, fins a fa no gaires números, no publicava res de poesia, però en aquest cas, ja des de fa diversos números, tenim la porta oberta per qui vulgui publicar alguna cosa de poesia, ni que sigui, qualsevol, no sé, sempre hi ha un filtre, I ningú surti aquí després de la pregunta quan faci, i qui selecciona això? Hi ha censura aquí? I això es publica i això no es publica? Bé, en principi no hem tingut aquest problema, en principi. I hi ha una poesia d'algú que va conèixer Josep Maria Maia a Granada, extraordinària, José Gilbert Ramos. Compreu la revista i llegiu les poesies i sabreu tot, heu de comprar la revista. I després ja el Maia diu, trobat a la xarxa. Va, a la xarxa no. El seu fons cultural és immens. Jo, quan parlo amb ell, em trobo tan immensament petit que dic, d'on tu has fet això? I bueno, ell té, sí, doncs, de vegades diu, esto per rellenar la revista. No, és mentira. És per a ficar cultura. Aquesta revista, segurament podeu riure, no hi ha cap problema, dona per llegir una bona estona. Si la llegiu de patac, doncs una mica pal. Però si cada dia aneu llegint una cosa o l'altra, i mirant les fotos, és en blanc i negre, té un tamany que la pots guardar fàcilment, té tantes avantatges que no us podeu imaginar. I ja no sabria més què dir. Bé, la portada també és de Josep Maria Maia, en aquest cas, i torno al principi. Vam canviar gairebé l'estructura, hi havia més coses. Afortunadament, i és curiós, Plec té contingut ja pel proper número i potser per l'altre, si encara podem continuar, així compreu revistes. I vam dir, ostres, el Víctor, és que el Víctor era col·laborador del primer número, és així. El Pedro ve que se'n riu una mica, però bueno, si te ries un poc, sí. I aquesta és una de les grans portades, de la revista, una de les grans portades. No s'ha fallat el tema de... No he pensat de portar això que em diuen el llapis perquè estàs aquí al deixó. Ah, ostres. Gràcies, Toni. I no tinc res més que dir. Moltes gràcies per venir. Aquí també hi ha la Mercè, no he dit res, però hi ha la seva família, la Mercè, del Víctor, tota la família, seu germà, seus germans... En fi, per mi... Això ja és del rei personal, eh? Jo coneixia el Víctor que abans...